Bones, sóc en Roger, sóc graduat en Ciències de l'Activitat Física i Esport i sóc instructor de Pilates. Avui estic aquí doncs, per proposar-vos tres exercicis més per fer aquests dies de confinament dins de casa, ja que no podem sortir a l'exterior i fer activitat física com senderisme o qualsevol altra que ens toqui una mica l'aire, almenys estarem dins de casa i estarem entretinguts. Què us proposo? Us proposo tres exercicis dins del mètode de Pilates. Val? Són tres exercicis que són assequibles per tothom i com us vaig dir l'altre dia, l'únic material que necessitem és una màrfara, no necessitem material doncs, suplementari. Si m'acompanyeu, comencem pels exercicis. El primer exercici de tots es diu l'spine twist, és a dir, la rotació de columna. Treballarem una mica les vèrtebres de la nostra columna. Què farem? Primer de tot ens assentarem amb sedestació damunt de la màrfara, posarem els genolls amb extensió, no amb flexió, junts i obrirem braços. Braços ben oberts, cap cap amunt i els braços en forma de creu amb les espatlles ben separades del coll, és a dir, ben obertes, no tancats. L'esquena la mantindrem recta, vale? És a dir, l'esquena neutra, amb les seves formes de cifosi dorsal, de lordosi lumbar, no farem res més. I el que sí que farem és agafarem aire cap cap amunt i cap als costats expirarem. Tornem a mig, estirem cap cap amunt, expirem costat. Obrim ben bé aquests braços en forma de creu. Inspirem a mig, cap cap amunt, expiració lateral. Tornem a mig. Si us hi fixeu bé, quan anem al mig, és com si la primera vèrtebra cervical, l'atles, és a dir, ens l'agaféssim amb un fil, que tiréssim cap amunt, rere molta cifosi dorsal, si no, esquerra neutra, però cap ben recte. I en les laterals fem una expiració profunda. Aquest exercici, per la gent que comença a fer o que té problemes dels isquiotibials curts, el que s'hi pot fer és una modificació. És a dir, a més d'extensió de genolls com la que hem fet ara, doncs posar simplement una mica els genolls flexionats, que ens ajudarà molt més, els isquios no patiran tant, i podem realitzar l'exercici igualment. Expiració lateral, inspirem al mig, cap cap amunt, amb creu l'altre costat. És un exercici que ens anirà molt bé per fer rotació de columna, és a dir, vèrtebra a vèrtebra, que es despinsin una mica, i sobretot també treballem molta musculatura abdominal, val? El serrat, oblic, transvers, recte abdominal i també una mica de tríceps braquial, dorsal i el deltoides. Molt bé, aquest seria el primer exercici, l'spine twist, i ara us proposo un segon. Vale? El segon exercici que farem, doncs, poc a poquet també consistirà en un exercici de columna. Aquest es diu el roll-up. Ens estirarem de cúbit supí, i us proposaré dos mètodes, un per gent principiant i l'altre per augmentar una mica més el nivell. Primer de tot, què farem? De cúbit supí, ens estirarem bé, tot el cos a terra, plantes dels peus, i què farem? Pujarem genolls respecte a la cuixa, 90 graus, i un cop estem aquí, agafarem amb les mans per sota els genolls, inspirarem i pujarem expirant. Ara ens aproximarem un parell de segons a estirar cadena posterior i a poc baixarem inspirant enganxant vèrtebra a vèrtebra, és a dir, des del sacre, vèrtebres lumbars, dorsals i cervicals. Entre repetició i repetició podem estar uns segons aquí baix. I tornem. Cames amunt, 90 graus, mans per sota els genolls, inspirem, i ara que pugem comencem a expirar. Parell de segons estirant, i al baixar, a poquet, una inspiració llarga i profunda.
Si us hi fixeu, aquest és un exercici el que a través, a part de columna, estan implicats molts músculs. Però ara l'anirem augmentant una mica més. Aquest seria el nivell principal. Ara començaríem des de baix, augmentant encara més el treball de columna i sobretot de musculatura abdominal. Començaríem decúbit, supí, totalment, i a poc, mans endarrere, i aniríem pujant a poc a mesura que van pujant les vèrtebres, sense tirar de dorsals ni lumbars, important, ens aproximem, estirarem també cadena superior, posterior, la cadena inferior com els isquios també estan estirant molt, i baixaríem a poquet. Aquí què farem? Exactament el mateix. Al pujar expirarem i al baixar una inspiració profunda. I baixem a poc amb una inspiració enganxant vèrtebres des del sacre, lumbars, dorsals i cervicals. És un exercici que ens va molt bé treballar la columna, per així no tindre que pujar fent pont a les lumbars, ajudem que les vèrtebres doncs, estabilitzin i tinguem més control de la nostra columna, però a part d'això treballem musculatura com el dorsal, després tota la musculatura abdominal, oblics, serrats, transvers abdominal, recte anterior, el psoas ilíac també ens ajuda, quan estem estirant a part de la dorsal també bíceps femoral i també el gluti estan estirant. Aquest seria el segon exercici en aquestes dues variants, que sempre se li pot posar una miqueta més d'increment al pujar. El nivell aquí sí que nosaltres el dividiríem segons doncs, quin objectiu volem, doncs, fer més repeticions o menys. Jo aquest el que sempre proposo doncs, són dos repeticions, poc a poquet, ben fetes, de nivell bàsic, i si ens en sortim bé, doncs anem al nivell una miqueta més elevat com el que hem fet, i aquí sí que podíem fer entre unes 2-6 repeticions, és a dir, dues sèries. Faríem la primera de 2, perquè la columna comencés una mica més a notar el treball, i la segona sèrie seria 2-6 repeticions. Bé, hem estat treballant columna i una mica els músculs estabilitzadors. Anem a l'últim exercici. Aquest el farem de cúbit lateral. Poc a poquet, ens posem de genolls a la màrfaga i passem en posició de cúbit lateral. És un exercici que també farem les dues sèries, vale? La primera serà per nivell més bàsic i la segona per gent més experimentada o que vol augmentar una mica més, posa una marxa més. Ens estirarem de cúbit lateral, braç ben estirat, cap damunt del braç, l'altre braç, el que tenim a la banda que ens fa de recolzament, de suport, una flexió de genoll. Què farem? Pujarem una mica la cama que ens queda amunt i aquí farem aquest treball de maluc, portant cama cap endavant amb extensió de turmell i tornarem en flexió. Quan pugem, inspirem, tornem en taló, expirem. Punta, taló, sempre, eh? Important, pugem. Inspirem, baixem amb el taló, expirem. Molt bé. Aquest seria el nivell que és una mica més bàsic des del principi. Ho faríem, jo aquí us proposaria fer dues sèries. La primera de 15 repeticions a cada cama, és a dir, a cada banda, i la segona baixaríem una mica, faríem una segona sèrie de 10 repeticions. Sobretot aquí, què treballarem? Abductors, adductors, gluti, i també estiraríem molt la zona dels isquios. A part d'aquest treball, en el que veureu ara, amb aquesta variant, que és treball inestable. Ara no, perquè hem fet a la primera sèrie de nivell més bàsic, però la segona seria
passaríem ara a fer extensió d'extensió a flexió de colze, ens col·locaríem la mà a les cervicals, l'altra al costat, i ara què passa? Simplement fent aquest gest que és tan simple, ja estem fent provocant inestabilitat en el maluc, a la zona del maluc. Això fa que ens augmenti una mica el component de dificultat. Llavors, l'altra mà igual, i simplement farem el mateix. Pugem cama, i cap amunt, inspirem, expirem, cap avall, pugem, baixem, pugem inspirant, en punta, baixem amb taló, en punta, baixem amb taló. Simplement amb el gest que hem fet de posar el colze en flexió, ja es nota molt més que també tenim una mica implicat la part dels oblics. Aquests serien els dos exercicis que us proposo per treballar una mica les cames, val? Llavors és el que us he dit, es pot fer al nivell bàsic i al nivell que és una mica més complicat. Per finalitzar la sessió, hem fet aquests tres exercicis i us proposo, un cop ara hem fet una mica de treball inestable, finalitzar la sessió estirant una mica la musculatura de l'esquena, que avui és el més implicat, és a dir, per les cervicals, dorsal i lumbars, així que estirem dorsals i una mica de lumbars, fent estirament d'esquena, ens col·loquem de genolls i amb les mans avancem cap endavant, estirant bé, que notem que l'esquena està implicada. Si podem, glúti damunt dels talons, i aquí aguantem uns quants segons. Al finalitzar, deixem a poc, i què dir-vos, que és superimportant. Tots els estiraments fem uns mínims d'uns 20 segons perquè els músculs estiguin implicats i puguin estirar, de veritat. No fem estiraments molt ràpids de 5 segons, sinó que deixem un mínim de 20 segons perquè els músculs puguin estirar bé. Un cop fet els tres exercicis amb les propostes de repeticions i variacions, hem fet aquest estirament d'esquena, i com us vaig dir l'altre dia, i sempre essencial, amb tot exercicis de cúbit supí, cúbit prone, cúbit lateral des del terra, el pujar a poc, no fem moviments bruscos, pugem a poc, de genolls, mans al quàdriceps, pugem de cuclilles, a poc, tornem a la calma, i aquesta és la proposta que jo us faig d'aquests tres exercicis, doncs per aquests dies aprofiteu i també els podeu barrejar amb els tres exercicis anteriors que us vaig proposar i anar fent doncs, aquests plànings, aquestes variacions que us aniran superbé per aquesta setmana. Ens veiem en el proper vídeo. Salutacions!